Ho han preguntat, però no han rebut cap resposta. Parlem d'Iniciativa per Catalunya Verds, que ha preguntat a l'equip de govern quina és la propietat de Can Montmany, una finca situada a Vall d'Oreix. ICB lamenta que aquesta finca no sigui encara de propietat municipal, incomplint així el conveni signat el 2006 i dos anys després de l'aprovació del TEC refós. Estem preocupats per les repercussions que pot tenir per la ciutat des del punt de vista econòmic i des del punt de vista jurídic, que avui encara no sigui propietat municipal i, el que és més greu, que amb tots els tràmits urbanístics s'hagi contravingut el conveni signat inicialment amb la propietat i que segueix en vigor. Segons la formació ecosocialista, aquest fet pot afectar greument la ciutat perquè de l'operació urbanística d'aquest indret se'n deriven altres operacions que resolien les cases fora d'ordenació de la Floresta i Vall d'Oreix. Amb la signatura del conveni, la nova propietat de la finca, la societat Eride, obtenia una sèrie de contrapartides patrimonials que encara avui no han estat satisfetes i poden passar a ser un greuge, ens diu Iniciativa per la ciutat, si aquesta societat executa els seus drets patrimonials. Segons ICB, Can Montmany podria ser un equipament estratègic per la ciutat, però assegura que l'Ajuntament dona prioritat a altres qüestions. L'Ajuntament de Sant Cugat ha anat molt ràpid han fet tots els tràmits urbanístics per fer la modificació del PGM de Can Montmany, i a mi em fa pensar, a nosaltres ens fa pensar que tots aquests tràmits urbanístics han anat tan ràpids, no perquè es cregui el de Can Montmany, sinó per solucionar altres temes. Per exemple, el de la Floresta i Vall d'Oreix, el de les cases fora d'ordenació. Iniciativa reclama que Can Montmany passi a ser de titularitat pública el més aviat possible.